Manel Camp i Llibert Fortuny van oferir un espectacle inèdit en el decurs del 17è Festival Internacional de Música Clàssica de Sant Fruitós de Bages, portant en aquest segon concert del cicle l'obra de Mozart al terreny jazzístic, on la improvisació es desenvolupa i s'encreua amb idees més actuals respectant la idea inicial de l'autor.